noms inventats, identitats amagades, música que molesta, instruments que no saps tocar, tot el que és la filosofia punk l'estàvem fent aquí al 76, però no sabíem que eren punks i portàvem unes grenyes així. Abolir la certesa estètica. Faré tot el possible perquè tot allò que penses, fins i tot si et consideres radical, s'anirà a la puta merda. A mi una frase que m'agrada molt i que m'ha fet pensar moltíssim